Alumnes, aquest és un videotutorial per acabar de repassar des de casa la cançó Big Swing que hem treballat a l'aula. Recordeu, la partitura té tres parts, del començament fins a la lletra A, de la A fins a la B, que es repeteix dues vegades, i finalment de la B fins al final. Primer comencem del començament a la lletra A, és a dir, del començament al compàs número 9. Farà així, anem a fer barbeta, mi, sol, la, do, la, mi, fa, mi, re, i repeteix. Mi, sol, la, do, la, mi, fa, mi, re. I anem a tocar. Recordeu que quan es repeteix ho fem una mica més piano. 1, 2, 3 i... Ja tenim des del començament fins a la lletra A. Anem a fer de la A a la B. Són 4 compassos que es repeteixen dues vegades. Farem barbeta. Recordeu, comencen amb dos silencis de negre. Do, la, si, sol, i repeteix. Do, la, si, sol. Anem a tocar. 1, 2, 3 i... I només ens quedarà la lletra B fins al final, que serà 4 compassos i es repeteixen. Com són aquests 4 compassos? Barbeta, fa, mi, re, mi, do, re, mi. 1, 2, 3 i fa, mi, re, mi, do, re, mi. Recordeu, a vegades el do greu ens pot xiular. Si no toquem tan fort i baixem una mica la barbeta, segur que ens surt. Anem a veure aquesta segona part, a la B. 1, 2, 3 i... Un, dos, tres i... Ja hem repassat tota la cançó. Anem a tocar-la junts, tu i jo, des de dalt, amb totes les repeticions des de dalt. Recordar, a la segona vegada es repeteix fluix. A la A, aquesta part, es repeteix dues vegades. I la B. Som-hi. 1, 2, 3 i... I fins aquí el vídeo tutorial de repàs. Bona feina!